ara que això de la política pareix que no s'estila, que diuen els polítics volen tots empujar-se, volen pujar per a guanyar diners i per a res més, no? Són tres persones que ens posen l'exemple de com es pot ser ètic, com es pot lluitar contra la corrupció, contra uns governs i unes persones que tenen els seus debats intolerants, contra governs autoritaris, i crec que és un exemple per avui en dia de veure com les coses es poden fer d'una manera diferent, com es pot fer, hi ha una altra manera de fer política. Cristina Sunyer és portaveu de Compromís Iniciativa i portaveu a l'Ajuntament i porta 10 anys lluitant contra l'abús a l'Ajuntament. Quan semblava que tot anava bé, que significaven els boscos llombanisses i que es podien fer barbaritats negòcies i que hi havia diners per a tot, nosaltres ja criticàvem, i ella ja criticava que el que estava fent-se malament i ara s'ha vist que estava fent-se malament. Mònica Oltra, tots la coneixeu, és portaveu adjunta de Compromís a les Corts i porta lluitant front al PP, front a una sèrie de persones intolerants i que entenen la política com a maneres d'embutxacar-se i maneres d'imposar el que ells pensen i prou. Primer contra Camps, contra Fabra, contra personatges com Cotino o personatges que tots haureu vist com ella els va treure els colors en els vídeos que circulen per internet. I Joan Baldoví és el nostre diputat al Congrés, una persona que tots estem molt orgullosos de tindre a Madrid, que els ha demostrat a la gent del PP de Madrid i a molta més gent, no sou del PP, que els valencians no són persones que ens conformem en el que ens donen i callem prou, sinó que hi ha gent que ens fa sentir orgullosos de ser valencià i valencià. I res més que després d'aquesta presentació, dir-vos que en acabar el Parlament que faran els tres estarem oberts a les vostres preguntes i que podreu preguntar-vos qualsevol cosa als nostres convidats aquí. Passarà ara a Cristina. Bé, bona vesprada a totes i a tots. Moltes gràcies també a tots per acompanyar-nos en aquest acte, als que ens acompanyen a la taula i al meu company Joan, que ha fet una presentació molt bonica respecte de mi. Això és perquè passen molt de temps junts i tenim molta gana de seguir treballant per el nostre poble. Bé, jo seré molt breu, jo simplement volia fer una petita exposició de què és Compromís, per què estem ací i perquè creiem que és necessària una força política al País Valencià que es diga Compromís i per què som tan importants. Compromís som una cooperativa formada per diversos partits polítics, per el Bloc, per Iniciativa, pels Verds i també per un munt de gent que no vol estar afiliat a ningú partit i que s'ha adherit al nostre projecte de Compromís. Compromís significa molt més que un partit polític, és una estructura oberta a la participació ciutadana. Creiem que la gent reclamava una nova forma de fer política front al sistema establert dels partits polítics tradicionals i nosaltres, amb Compromís, el que pretenem és donar-li a la gent una eina per a canviar la societat en la que viu. Som o intentem ser una nova forma de fer política i ens hem convertit, i almenys això ho sentim perquè per a nosaltres també ho és Compromís, és l'esperança per a molts ciutadans i ciutadanes que veien un futur incert en una política ja molt podrida. Algunes coses del nostre discurs, del discurs de Compromís, són coses antigues, molt antigues diria jo, que el que passa és que la gent no tenia ganes d'escoltar. Ho ha dit abans Joan, quan parlàvem en l'any 2003 d'especulació urbanística, de corrupció, d'innecessarietades, 7, 8, 9 valls que feien a la nostra ciutat, tant industrials com de construcció de cases, semblava que la societat no estava disposada a escoltar o no li interessava aquest discurs, ningú ens creia i al final del temps ens ha donat la raó que hi havia corrupció, que hi havia especulació urbanística, que les obres que es construïen a la nostra ciutat no tenien ninguna utilitat, que eren obres megalòmenes, producte de les dèries d'un personatge com el nostre alcalde, que només que aspirava a que se'l recordara per les grans obres, moltes d'elles, com Toixa Déu, inacabades com la nostra plaça de Boc. També denunciàvem ja pels anys 2000 i després l'abandonament a l'educació pública, ho denunciàvem nosaltres, ho denunciava l'Escola Valenciana, ho denunciava molta part de la ciutadania i semblava que
nosaltres, a més, veníem denunciant, i crec que és imprescindible avui recordar-ho, des de fa molts anys, sobretot des de Compromís i des de la gent de la Costera, veníem denunciant la innecessarietat de l'abocador de Llanera. Una denúncia que semblava que estaven tots locos i que ningú entenia. Nosaltres hem denunciat el consorci, hem denunciat la corrupció del consorci, perquè el consorci de residus sona a corrupció. I totes aquestes denúncies semblava que ningú estava disposat a escoltar-les, i ara sembla que fins i tot la gent del PP se n'adona que són innecessàries aquestes obres i són innecessàries aquestes grans obres, entre altres coses, perquè no tenen diners per a fer-les. Bé, aquestes coses que veníem denunciant, aquesta part de la societat que era crítica amb aquests governs majoritaris,